Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Tots tenim present Terrassa, tots tenim present el Vallès i tots tenim present una activitat molt important de fa més d'un segle, experiència industrial del món tèxtil. Tot aquell univers ha alimentat una empresa que després, al 78, es funda i es diu Finsa, Finsa Filtres Industrials, Finsa Arquitectura. També treballen en teixits, però són teixits metàl·lics, són malles metàl·liques al servei de l'arquitectura i de l'interiorisme. L'home que ha creat tot aquest univers, l'home que se'n cuida cada dia, és el Joaquim Badrines i ens agrada escoltar les seves experiències i pensar en veu alta des de la ràdio. Joaquim Badrines, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlem de Finsa com a experts, com a realment experts i líders del tema de les filtracions. El món de la filtració és un món molt important, és un món molt delicat, és un món molt especialitzat. Quins són els nous desenvolupaments vostres de Finsa per la filtració, Joaquim? Mira, nosaltres fem sobretot filtració de líquids. Sí. I un dels sectors molt forts que estem és el sector de la mineria. Sí. Nosaltres estem venent als països miners arreu del món, com a Sud-amèrica, Xile, Perú, també a Rússia. A Rússia. Ara tenim un viatge previst a la Sibèria, on hi ha una de les mines d'or més grans del món. Sí. Per què? I tot això per què? Sí. Perquè no, nosaltres no venem només teixits. Nosaltres desenvolupem solucions amb els clients. Clar. Ens posem en el lloc del client. Sí. Ens diu, vostè quin problema té? Diu, pues miri, jo resulta que el filtrat o les els restos de la mineria, sí, el que és l'escòria, sí, per exemple. Sí. Els residus, no? Els residus. Que és el residu, una vegada sobrepassat el procés de filtració, té una humitat. Clar, com té una humitat, s'ha de transportar. Clar. Llavors, els camions, les cintes i tot això, el que no volen és transportar aigua. Clar, clar. O sigui, quan més sec estigui l'escòria i els talls que diuen els residus, sí, molt millor. Això és un dels paràmetres, sí, que toquem, però toquem d'altres també, no? Toquem, per exemple, pues, a que no passin sòlids, diguéssim, de mineral que es pugui aprofitar, sí, etc. La recuperació dels fangs que porten, clar, que porten mineral. I en aquest sentit hem desenvolupat uns teixits amb unes fibres noves, juntament amb els proveïdors, sí, que ajuden moltíssim a aquesta retenció i a que els residus sòlids es despeguin molt bé del teixit filtrant, perquè si no també es queden enganxats, etc. Tot això és una mica tècnic, no? Bueno, però és molt important per estalviar al final de l'any moltíssimes coses, no? Moltíssimes coses. El tema és que la nostra filosofia, sí, no és vendre un teixit, clar, sinó vendre una solució. Clar. Aquesta és la madre del cordero i és la filosofia que sempre hem tingut a Finsa. I per tant és un producte, Joaquim, però també associat al producte i a tot un servei i tot un, sí, manteniment, no? Evidentment. Bueno, aquí a Finsa, aquí hi ha 12 titulars superiors, clar, entre enginyers, economistes i arquitectes. Clar. I aquests són els que sempre van a parlar amb els clients. Clar. Nosaltres amb els clients tenim conversacions molt tècniques, ens hem d'empullar els processos, també. A part de la cultura tèxtil, hem de saber una mica de tot. Totalment. De mineria, d'indústria química i de tot, saps? Heu de fer una feina d'empatia amb cada empresa i cada cas. Aquí està, sí. Bueno, això, la veritat és que ens ha donat molt bons resultats. Clar. És el que ens diferencia de la competència. Clar. Que la competència només van a vendre teixit. Només col·loquen producte, ja està. Col·loca i allà t'espaviles. Ja t'ho faràs. Sí. I, esclar, també ens permet obtenir un valor afegit més important. O sigui, claríssim. I és el que dic, nosaltres no venem per preu. Clar. Venem per aportar una solució que a nosaltres ens doni el marge suficient. Clar. I al client també s'estolvia uns diners. Claríssim. I aquesta és la aquesta és la característica, eh? Sí, sí, sí. Escolta'm, una empresa de Terrassa, una empresa catalana amb projecció internacional, Finsa Arquitectura.
Joaquim Badrina, és un plaer pensar en veu alta des de la ràdio amb tu. Fins la setmana que ve. Gràcies. Adéu, David.